Bon dia, benvinguts i benvingudes al que han anomenat lliçons apreses d'un any de supervisió tècnica, tot i que porteu 7 anys fent la supervisió tècnica. Parlant amb la Mercè Cartier fa un temps, van dir hauríem de socialitzar, l'Anna Vicente aquí, l'experta, tota aquesta reflexió interna que esteu fent de forma individual o de forma en equips, però a tot el grup. Què vol dir? Jo sempre ho dic, i no és d'ara, fa molt de temps. Si n'hi ha un col·lectiu professional que s'ha posat ben alineat en el que vol dir ara la formació contínua, és l'EATAF. Tinc aquí escrit tot el que heu fet des d'una època pretèrita. Per dir alguna cosa, l'app, te'n recordes la quantitat de problemes d'introduir una app en la els mòbils de les persones que hi treballeu, en tot aquells continguts que jo he treballat, van tenir que buscar fórmules perquè la part corporativa sempre és molt exigent i a vegades no lliga del tot en la part de contingut professional. I van tenir que fer mans i mànigues i va estar viva, jo crec que 7 o 8 anys, si ara la teniu. Va ser una feinada de 2-3 anys. Entonces, què vol dir? L'AF. Demanar un codi ètic. Si n'hi ha algun grup que demana codi ètic, ha estat perquè és molt madur a nivell de necessitat i d'exigència. Dieu en la vostra carta de Constitució de l'EATAF que esteu completament abordant rectes i esteu posat a prova constantment. Cada dia us la jugueu, cada dia us la jugueu. Entonces, què vol dir? O busqueu mecanismes perquè donin resposta a totes aquestes exigències o esteu perduts. Entonces, exemple de formació continuada en el que ha de ser avui, per totes les possibilitats. Si repassem la formació externa, Mercè Cartier, les persones que més demaneu formació externa, vull anar a un congrés, vull presentar un pòster, sou vosaltres. I nosaltres diem, Encarna, tant de bo els col·lectius professionals tinguin aquell nivell de mantenir-se al dia, perquè és el que justifica la nostra tasca com a centre d'estudis. Donar possibilitat a les persones que estiguin al dia a dia fent la seva feina a nivell d'excel·lència. Ho van acompanyar en el codi ètic, jo crec que és una bona pràctica que està allà, després de molt de temps de reflexionar què vol dir codi ètic, bones pràctiques, un acompanyament excepcional d'aquella persona que us va acompanyar. I el nivell de supervisió, jo crec que qualsevol col·lectiu que treballi en temes que tenen aquesta rellevància hauria de tenir. No podem anar sols a la feina i hem de socialitzar en el grup i també en una experta que doni seguretat. I el resum de tot això és avui, pues una jornada que havíem demanat fent una jornada de socialitzar tot aquell tema per mirar quin és el nivell en el que estem i com has d'afrontar després el 2023 en la nova etapa de supervisió. A la qual cosa jo dic, des del CEF, Encarna, estem supercontents, Encarna, Yolanda, de tenir aquest nivell d'exigència perquè s'acredita dient el Departament de Justícia té bons professionals i el CEF fa el seu paper. Hola, bon dia. Bé, doncs, a mi una mica doncs, em tocaria potser situar no, aquest instrument no, que tenim avui en el centre, que és la supervisió tècnica no, i que és una mica l'objecte d'aquesta jornada. Ahir, aquests dies que parlàvem amb la Mercè i amb la secretària no, d'aquesta jornada, i parlàvem una mica doncs, de les virtuts no? d'aquest instrument no? aplicat doncs, a la vostra feina diària. Si partim del fet que els equips de l'EATAF el que fan és donar un auxili judicial, responen a una petició del jutge en processos de separació on hi ha infants i hi ha adolescents afectats no? amb problemàtiques diverses, doncs la primera conclusió que extraiem i vosaltres mateixos la viviu és que la tasca de l'EATAF té un impacte directe en les persones.
en primer lloc en els infants, en els adolescents, però també en els nuclis familiars, en les diferents persones. Per tant, és una tasca que demana rigor, que demana mètode, que demana reflexió, que demana experiència, que demana perspectiva ètica. Fa uns mesos estàvem aquí amb el codi ètic, que demana perspectiva deontològica també, no? I en tot aquest món d'exigències de la vostra feina, no? De la qualitat de la vostra feina, doncs la supervisió tècnica us dona una perspectiva afegida, us enriqueix, no? Us permet treballar conjuntament entre l'equip i el supervisor les diferents dinàmiques que us trobeu en el desenvolupament de la vostra feina, les diferents problemàtiques que us presenten les famílies, des d'una perspectiva molt més externa, no tant jo la meva feina, sinó una mirada des d'enfora cap a dintre, no? En aquest sentit, es crea un enriquiment, una garantia de qualitat de la nostra tasca. Es crea un espai de debat, però de debat constructiu, des de la problemàtica que em planteja la meva família, com la resol, com l'entomo, et dona eines. I, a més, es creen i sorgeixen criteris que no només apliqueu en aquell cas concret, sinó que són al final criteris consensuats entre l'equip, amb una supervisió. Són criteris que podreu aplicar després, no? I que garantiran, com dèiem ara fa un moment, doncs que independentment del territori, no? On s'atengui una família, hi ha uns criteris bàsics que sempre s'aplicaran a aquella família, rebrà, independentment del territori, doncs una base tècnica similar. Jo crec que això és fonamental quan els equips evidentment estan territorialitzats, com és el cas de l'EATAF, no? Dona una perspectiva global, una perspectiva que transcendeix el propi cas, crea eines de reflexió, no? Que també transcendeixen d'un cas, d'una dinàmica, d'una problemàtica, sorgeix la reflexió sobre un tema concret, sobre una matèria concreta, no? I és una reflexió conjunta i guiada, no? Guiada perquè realment sigui enriquidora i d'allà doncs, puguin sorgir aquests criteris. Molt important, dona cohesió a l'equip. No és només, com deia abans, no? La família la que estic atenent, l'expedient, la petició judicial i el tècnic, sinó que vaig molt més enllà, em permeto plantejar el supòsit de fet i recullo tota aquella informació, no? Per tant, d'alguna manera, crea allà una cohesió a nivell d'equip i, evidentment, m'aporta com a tècnic seguretat, m'aporta confiança en mi mateix perquè jo he pogut d'alguna manera doncs, plantejar als meus companys, he rebut una seguretat, he rebut un criteri que jo després puc aplicar en aquell cas, no? I a la resta de casos que jo m'aniré trobant. I per últim, jo crec que és un espai també, bueno, de suport, no? I de contenció, no? A vosaltres mateixos, no? On podeu també abocar doncs, bueno, els vostres propis dubtes, no? A nivell tècnic, no? I les vostres preocupacions, no? I podeu rebre aquesta devolutiva que al final doncs, garanteix la qualitat de la vostra tasca. Per tant, pel que a mi respecta, agrair-vos molt que vulgueu seguir participant i que vulgueu seguir utilitzant aquest instrument que d'alguna manera us millora com a professionals. Agrair molt a l'Anna que segueixi donant aquest suport a l'EATAF i donar-vos les gràcies per aquesta molt bona feina. Molt bé. Gràcies, subdirectora. Bé, doncs res, per tancar una mica la inauguració de la jornada, primer de tot agrair, no?, la possibilitat de ser aquí amb tots vosaltres en aquesta jornada, que m'agrada molt el nom de lliçons apreses, que ara em faré referència, lliçons apreses d'un any de supervisió tècnica, però com dèiem no és un any, portem ja uns anys de supervisió tècnica, però avui també posem en comú en aquesta jornada aquesta valoració. Primer, això em permet també conèixer-vos personalment, perquè porto anys a la casa,
he sentit parlar molt de vosaltres, sortiu a moltes reunions de feina als equips de l'EATAF, a la Mercè ens coneixia, amb l'Ester, però tampoc havia tingut encara possibilitat de posar cares, no, a tots equips, en aquests equips tècnics. És veritat que desenvolupeu una tasca que el que permet, jo, en les reunions que vaig amb jutges surt molt la necessitat que tenen de vosaltres, vull dir, jutges i jutgesses, quan tenen els vostres informes, que són pericials forenses, ajuden a que la resolució que adopta el jutge, la decisió final, òbviament guanyi en qualitat, guanyi en justícia i guanyi a adaptar-se a la resolució d'aquella situació o conflicte. Soc conscient que no teniu una tasca fàcil i ara us explicaré alguna anècdota. Teniu, és complexa, molta responsabilitat perquè dels vostres informes afecten directament a condicions de vida de les persones i especialment de menors, no? De persones que mereixen una especial protecció. I per tant, disposar d'aquests espais com el d'avui, no? Que ens permeten reflexionar, valorar, avaluar, són indispensables, són necessaris per garantir també aquesta qualitat en la vostra feina. El tema de les lliçons apreses deia que m'agrada perquè recordo, i Jesús recordaràs perfectament, que havíem utilitzat aquest títol des del CEG, s'havia promogut amb el tema del Covid. Amb el tema del Covid que ens va explotar a tots els professionals del sector privat, però també el sector públic ho va patir molt, sobretot aquells que desenvolupeu serveis essencials. I des del CEG, no recordo la data, però hauria ser el 21, ja hauríem passat un any de Covid, no el 21, van passar i amb tots els equips de la casa des dels centres van organitzar aquestes lliçons apreses, aquestes trobades, no? Perquè realment havíem après tots molt, havia sigut un canvi brutal a l'administració amb les formes de treballar i ens volíem emportar aquestes lliçons apreses. Per tant, crec que és bo que davant de qualsevol actuació, de qualsevol pilot, de qualsevol metodologia de treball, es facin aquestes jornades de reflexió de lliçons apreses perquè, com dèiem, és un tema d'aprenentatge continu, no? I ara coses pràctiques que estan sota la meva responsabilitat i de la subdirectora. Soc conscient que per oferir una feina de qualitat també els treballadors i treballadores necessiteu unes condicions de qualitat. Jo em vaig incorporar com a secretària a l'octubre i de les primeres coses que vam parlar amb la subdirectora també jo vaig voler demanar una sèrie d'indicadors de quants treballadors formeu els equips d'assessorament, com estava el territori, les vostres càrregues de feina, els tempos de resolució. I home, quan veus les dades, doncs realment hi ha una càrrega que no és la ideal pel vostre treball, o sigui, teniu una mitjana estàndard fixada d'un nombre d'assumptes d'expedients i estem per sobre de la mitjana assumint cada tècnic, per tant això vol dir que tampoc esteu en les millors condicions. Per tant, teniu una exigència a l'hora de, malgrat la càrrega de feina, no rebaixar la qualitat i això per tant entenc que és un esforç extraordinari que esteu fent. Els terminis de resposta estaven situats en una mitjana de 3 mesos, els urgents, òbviament, algunes coses van molt més accelerades i altres no. Si ens comparem amb els equips d'assessorament tècnic penal, que a vegades és una referència, malgrat la situació i també els assumptes en què intervenen són diferents, algunes similituds hi ha, ells dupliquen el termini de resposta dels assumptes. Per tant, en aquest sentit diria no estem tan mal, però no és l'ideal i ens soc conscient que no és l'ideal. Estem treballant per millorar aquesta situació, vull dir, en tot molt compromís d'intentar millorar aquesta situació de càrrega de feina, doncs reforçant com toca els equips. No em vull estendre massa perquè crec que l'interessant és el que ve després, però també l'anècdota que us volia explicar. A veure, com en els jutges i jutgesses, què passa amb els vostres informes? Que normalment no tothom queda satisfet d'aquests informes, perquè a vegades hi ha dues parts confrontades i una surt més satisfeta que l'altra, a vegades pot ser que tothom no surti satisfet, normalment un surt més satisfet que l'altra, a vegades de les pericials que surten i de les decisions que es prenen. Jo, anècdota, de temes de l'EATAF només vaig tocar un quan estava de cap de l'àrea d'inspecció, i us parlo del 2010. Jo estava de cap de l'àrea d'inspecció al departament i sabeu que a l'àrea d'inspecció tractem les queixes que ens venen de l'àmbit de l'administració de justícia i també el règim disciplinari, no del personal de la Generalitat, sinó del personal de l'administració de justícia. Però em va frapar molt una queixa que ens va entrar d'aquí, doncs d'una part que no quedava satisfeta de l'informe que havia rebut, perquè és la part que se sent perjudicada per l'informe. En aquest cas era un pare, no? I es van enviar un informe
i tenien que valorar d'aquell informe si se desprenia alguna actuació incorrecta per part del psicòleg que es pogués derivar una mala praxi o una responsabilitat. Bueno, us he de dir que jo, que he llegit informes disciplinaris, he sigut instructora de temes sancionadors, quan vaig llegir l'informe reconec la preparació també que heu de tenir, no? Ja perquè molts sou psicòlegs, no? O treballadors socials, jo en aquest cas soc jurista i politòloga i quan vaig llegir l'informe, bueno, pues tenia les llàgrimes als ulls i estava tocadíssima, perquè no estava acostumada a llegir aquest tipus d'informe i en aquest cas havia un tema d'agressió sexual a un menor, d'un abús sexual a un menor per part de la família. Bueno, clar, jo, el primer que fas davant d'un informe, tu veus això i veus la queixa i el per què el pare, però clar, jo no soy un expert en això, llavors jo m'ho mirava des dels ulls d'un jurista, aquest informe. Què fas? Demanes, recabes informe als coordinadors, als subdirectors responsables, que t'expliquin també la metodologia o els criteris que segueixen per veure si hi ha una mala praxi professional. Allò va quedar en un arxiu, com una casa, no es va obrir ni una informació prèvia ni res, perquè el valorar les tècniques aplicades, els criteris aplicats i la metodologia que s'havia seguit d'entrevistes, de trobades i l'emissió de l'informe, doncs allà no es desprèn cap tipus ni de mala praxi ni res i és l'únic cas que jo, estant de cap de l'àrea d'inspecció i vaig estar quasi 5 o 6 anys, em va passar de l'EATA. Per tant, segurament pot haver-hi indicadors de queixes d'aquella part que no se sent, que no se sent, però no sóc conscient de que hi hagin disciplinaris ni sancions ni coses en el vostre àmbit. Per tant, això denota i no passa en tots els sectors, de tots els treballadors i dels professionals. Per tant, és un molt bon indicador que hi ha una molt bona praxis per part dels equips d'actuació i que hi hagin queixes, escolta, és legítim que el ciutadà que se sent que no està d'acord es queixi. Vull dir, no em preocupa que hi hagin queixes i queixes no em consten, que jo ara l'àrea d'inspecció també està sota la responsabilitat que hi hagin queixes del servei destacades. Vull dir, per tant, crec que hi ha un bon treball, hi ha una bona praxi. Jo tinc aquesta anècdota que em vaig copsar de la complexitat de la feina que porteu. Per tant, per la gent que no estem tan habituades, reconec la responsabilitat que hi ha i la complexitat i tot el meu respecte. Jo sempre dic que la joia de la corona de l'administració de justícia és la medicina legal i les ciències forenses i això m'ho estimo molt, tota la feina que fan els forenses i que feu els equips d'assessorament, perquè reconec aquesta complexitat que se'n va més enllà de la tasca processal o administrativa perquè afecta directament a les persones, no? Res, jo per acabar us animo a seguir treballant, felicito l'organització d'aquesta jornada i de la metodologia seguida, crec que és molt bo la perspectiva externa del que fem, com podem millorar, com podem compartir criteris i és el que dona qualitat però també us ha de donar seguretat a vosaltres a l'hora de desenvolupar la vostra tasca. Per tant, molt agraïda i endavant.